Doncs la intenció de Municipis per un estiu enriquit és poder fer un salt qualitatiu en les polítiques d'estiu de manera molt focalitzada a reduir les barreres que impossibiliten que l'estiu sigui prou equitatiu. Això vol dir que si actualment 4 de cada 10 infants i adolescents al conjunt de Catalunya se'ns queden exclosos de les activitats d'estiu, hi hem de posar tot el focus i anar reduint aquests obstacles. I el que pretén tenir un pla d'estiu és realment posar fil a l'agulla en la reducció de desigualtats. Si no actuem i no planifiquem i no fem aquest salt important comptant amb un pla, amb una campanya potent d'estiu, passarà el que ha passat al llarg dels anys, que és que una part molt important dels infants i adolescents se'ns queden fora de les activitats i, per tant, s'eixamplen les desigualtats a l'estiu i perden moltes oportunitats. Si mirem el que aporta la Diputació, és clarament la seva trajectòria d'acompanyament als municipis i la seva capacitat de vertebració i d'estar a prop i de connectar amb les realitats complexes i diverses dels municipis i de les polítiques locals. I com a Aliança Educació 360, que portem més de 6 anys treballant en el marc d'avançar en els drets a l'educació més enllà de l'escola, per tant, en el lleure, tenim molts coneixements i tota una sèrie de recursos, capacitat de convocar, d'animar i de compartir tot allò que ens fa falta per anar consolidant polítiques locals, també més enllà de la demarcació de Barcelona.